animals, persones i paisatges que han pogut evitar la influència del món modern. 245 fotografies en blanc i negre formen la mostra Gènesi del fotògraf brasiler Sebastião Salgado. Després de 3 dècades de reflexió sobre les tragèdies de la humanitat, l'artista s'ha centrat en la natura del planeta. Hoy vivimos en las ciudades, imaginamos que todo ha sido destruido ecológicamente, pero no, ainda tiene 46% del planeta que está como el día del inicio. Salgado va recórrer durant 8 anys els llocs més verges del planeta. La primera destinació de Gènesi va ser l'any 2004 a les Galápagos i des de llavors va realitzar un total de 32 viatges. El seu objectiu és conscienciar la població de la necessitat de preservar aquests espais. Que la gent s'identifique con la naturaleza y salga de aquí imaginando que nosotros somos también naturaleza, ¿no? Y que tenemos de alguna forma de proteger esta naturaleza si queremos vivir ainda de la manera que vivimos con un cierto equilibrio con nuestro planeta. La mostra es pot veure al Caixa Fòrum fins al 8 de febrer.